Bueno, com estan les màquines, lo primero de todo. Com solucioneu el mal d'ou? Heu d'adivinar qui sóc. Draft dels millors invents. Avui anem a Viblanc, eh? Coneixes a l'Ibai? És una de les meves idees ególatres. Gascòpolis. Ei, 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 petit. Vamos secos por aquí. Sort que no va atropellar ningú. Es va estampar contra la paret. Ho nego tot. Verdader o fals? Easy money. Ja, no? Puto passat. No, podríem comentar que el Jerry no sap el nostre nom. Però el jaleo, bro, és lo dels cavalls. Ah, veus, penseu que era una discoteca, tio.